la síndrome de Nadal concretament aquí és el moment de, en el temps d'espera de l'eixida dels avions. Que és un nou continu i es fa pesat. El 20% de la població europea viu amb més renou del permès durant el dia. Aquest percentatge arriba al 30% durant la nit. Una sobreexposició que té efectes adversos per la salut. És una malaltia silenciosa que sembla invisible als ulls dels altres. Conviure diàriament amb una remor intensa pot convertir-se, per qui la pateix, en una veritable tortura. José Acosta viu a peu de pista de l'aeroport de Mahó. Ara és el moment més... Veus? És perfecte. I ara ja entrarà, ara ja sortirà així. Una vegada ja així d'ahir, pues bueno, és tolerable, no? Però, clar, el moment este és tremendo, no? Aena ha invertit 200.000 euros a aïllar acústicament 11 cases a Menorca, una mesura que els veïns no consideren suficient. El que fan és el millor canviar vidres, que és el que vam fer aquí. Realment no soluciona res, perquè en l'estiu el que no pots fer a l'estiu és estar en les portes tancades. No és la solució, evidentment. La solució és atenuar el soroll en la mateixa pista. El seu seria ficar unes barreres acústiques que d'alguna manera tingueren l'absorció, per lo menos del renau este, de despegue, però l'altre sí que es podria evitar en gran mida i, a més, pues llevaries molt de renau al mig ambient de la illa, no? Sobretot per la part de tota aquesta zona i des d'ací hasta, pues, pràcticament hasta Llumansanes, no? Yo llevo aquí 52 años. Tú figúrate, y el aeropuerto no hace 40 o 40 y esto, pero no lo hará tampoco. Estamos mucho antes que el aeropuerto. Esto rojo último lo han puesto ahora hace poco tiempo nuevo. Y estos maestros, pero ellos tenían que entrar en los aviones, tienen que entrar por ahí. Que era lo que decían, que desde un principio que iban a entrar. Pero para ahorrarse gasolina no pasan por ahí. Hay días que no puede salir afuera, tenemos que poner el ventilador, cerrar todo, porque es donde menos se oye. Y cuando más ruido hace es cuando ya digo, están aquí en la pista de rodadura. Mira, pusieron esta, las que menos ruido tienen. Y estas dos, también las pusieron, ¿ves? Estas dos. Los tejados los he tenido que cambiar porque, claro, el aire revocaba esto y entonces se levantaban las tejas. Es que a mí me han llegado a tirar los platos de la estantería que yo tenía. Muerto. Haciendo la tele y pasa el avión y ya te saben a esto, que ya no sabes lo que te ha dicho. Y con el teléfono pasa lo mismo. Con el teléfono, si estás por la cocina o esto, tienes que irte a lo final porque el avión se oye. Y es
esto no es nada, que es lo que yo os digo. Esto es un momento, pero es el día, el momento, el día a día. Y esto que te pasen 100 aviones o 50 aviones, es mucho todo el día, ¿eh? Ahora, ¿quién me compra a mí la casa? Y la casa tiene valor. Está cerca de Mahón, cerca de San Clemente. Tengo agua, tengo un pozo con agua y tengo todas las comodidades. El aeropuerto no va a parar los aviones porque yo diga que tengo ruido. Lo que me dijeron que no podían parar el ruido porque era una... A ver si te lo sé ahora decir. Era un bien público. Per pal·liar el renou amb el qual conviuen cada dia els veïns, AENA cobra un recàrrec damunt la taxa d'aterratge, segons el tipus d'avió i la franja horària en la qual aterra. Una recaptació que, segons AENA, es destina a finançar parcialment els plans d'aïllament acústic. Bartomeu Rosselló, fundador d'Avalua i pèrit judicial, assegura que AENA calcula els impactes acústics a la baixa per invertir manco doblers en l'aïllament. Estan aprimant la petjada acústica que generen. Una delimitació més estreta de la servitud acústica vol dir que entraran menys cases dins aquesta petjada. Per tant, el desemborç que han de fer per insonoritzar aquestes cases serà menor. AENA ha refusat respondre a aquestes acusacions davant les càmeres de Zoom, però ha assegurat per escrit que les zones afectades pel renou, és a dir, la petjada acústica, ha estat calculada per empreses especialitzades que segueixen la legislació europea i estatal. Per altra banda, Bartomeu Rosselló acusa AENA de no respectar el renou màxim permès per la llei. I els instruments normatius i legals diuen que aquesta activitat haurà de tenir com a màxim aquest valor. Llavors, cada aeronau, cada operació, haurà de respectar aquest valor. I si no el respecta, AENA té l'obligació d'en aquell pilot i aquella companyia i aquella aeronau aplicar-li una sanció corresponent, que no estan fent. Segons AENA, si no es compleixen els límits de renou, l'únic organisme que pot posar sancions és l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, prèvia denúncia dels ciutadans. L'Organització Mundial per la Salut recomana no superar els 65 decibels durant el dia i els 55 decibels durant la nit. Una recomanació que no sempre es compleix. La denominada ruta martiana concentra molta gent al mateix moment en una mateixa zona del barri de la Gerreria de Palma. Tot i l'aïllament dels locals, els veïns han denunciat reiteradament la gran quantitat de renou que prové dels clients que es concentren a les portes dels negocis. Cuando pillamos este local, de la calle Hostals hacia aquí, el único bar abierto que había era el bar Flechas. Y entonces vimos este local fantástico y nos enamoramos del local. Problemática que teníamos, esto era un punto de venta de droga, justo delante de la puerta. Abrimos el bar y la zona empezó a cambiar. Pronto empezaron a surgir más bares, la zona se fue animando, creamos la ruta martiana y a raíz de crear la ruta martiana mucha gente empezó a venir al barrio y las cosas cambiaron. A partir de 2010, los vecinos empezaron a quejarse por el ruido, porque lo de la ruta se salió de madre, había mucha gente en las calles y se hablaba de convertir la zona en zona acústicamente contaminada. Pretendía cerrarnos todos los días a las 12 y fin de semana a la 1.
pactamos con el PSOE para cerrar a la una voluntariamente los martes para evitar problemas con los vecinos, porque nos dijeron que era imposible aplicar un ZAC, porque requería muchas mediciones y eso podía llevar como un año y medio o dos de... Las tornas cambiaron, cambió el partido político, PP sale elegido y de repente empiezan las obras de un hotel aquí delante y en el tiempo que dura la obra se hacen las mediciones. Casualmente, el mismo mes que se abre el hotel, se aplica el ZAC. Cuando los vecinos llevan quejándose desde el 2010. Una ZAC és una zona acústicament contaminada i aquesta declaració condiciona l'horari de tancament dels bars que estan en aquesta delimitació. És el cas del Moltabarra. Nosotros recurrimos, nos unimos los bares para recurrir, recurrimos y conseguimos que solo fueran las 12, el martes, porque era el único día que había mediciones. La casualidad es que tanto las dos personas que nos hacían las mediciones, los responsables, que eran el jefe de la Patrulla Verde y el técnico del ayuntamiento, están en la cárcel. Yo puedo intentar disuadir, pero yo no puedo ordenar a nadie callar en la calle, porque no soy policía, no soy una autoridad. Pusimos un mimo en la puerta, pusimos porteros, no dejando sacar los vasos a la calle, diciendo a la gente por favor se callara. Al final, conflicto siempre hay, porque los vecinos tienen derecho a descansar. Nosotros tenemos derecho a tener un local, ¿sabes? Y la gente tiene derecho a divertirse. Entonces hay que buscar la manera de que eso se lleve a cabo sin que nadie salga perjudicado. Y es muy difícil. Encara que l'oci nocturn genera conflictes importants en determinats punts, els experts afirmen que a les Balears el que provoca més renou és el trànsit. A Palma suposa el 90% del total del renou que suporten els ciutadans. Tenim més de 800 vehicles per cada 1.000 habitants, quan la mitjana de l'estat espanyol està al voltant dels 400. Per tant, tenim el doble de vehicles si ens comparem amb altres territoris. Hem de fer que cada vegada hi hagi menys vehicles privats i per això hem d'incentivar el transport públic. Per un altre costat, hem de pacificar el trànsit, com per exemple incrementant les zones d'acide o fent carrers que només se pugui anar a una velocitat de 30 km per hora, per exemple, i són aquestes algunes de les mesures que estem fent des de mobilitat des de l'Ajuntament de Palma. El renou que hi ha a una ciutat es mesura mitjançant els mapes acústics que marquen quines zones de la ciutat són les més afectades pel renou. Aquests mapes recullen el renou d'aeroports i ports, infraestructures ferroviàries i el trànsit. Els instruments que tenim, que són els mapes de renou, en aquest cas els oficials publicats, que hi ha a Esquerra de Palma, està sobredimensionat. Tenim sobredimensions entre 5 i 20 decibels. I aquestes diferències tan enormes fan que aquests instruments de control de la gestió de la contaminació acústica siguin inservibles. Un carrer de l'Eixample de Palma, el carrer Aragó, presenta, damunt el mapa oficial, nivells grafiats de més de 75 decibels. Això no ho té ni la Castellana de Madrid. Encara que la diferència sembla insignificant, per cada 3 decibels d'augment es duplica l'energia sonora. És a dir, si el mesurament d'una carretera marca 70 decibels i en un nou mesurament en marca 73, vol dir que hi passen el doble de cotxes. Jo crec que és una perversió del sistema, perquè l'administració té l'obligació de revisar cada 5 anys el mapa de renou i ha de garantir una reducció de 5 decibels. O sigui, si nosaltres les sobredimensionem, la propera revisió podrem demostrar no que han rebaixat 5 decibels, sinó que ho podrem fer durant unes quantes revisions. I això és un frau.
La contratació per fer el mapa de renous de Palma se va fer l'anterior legislatura. Nosaltres no tenim constància que hi hagi cap tipus d'irregularitat i, a més, la tecnologia i el mètode per calcular el mapa de renous se va fer segons la normativa europea, que hi ha una normativa estandarditzada que tothom utilitza, i, per tant, nosaltres no hi veiem cap inconvenient en el que se va fer des de l'Ajuntament. Per un altre costat, jo crec que això se trata de disputes de diferents interessos de diferents empreses o organitzacions que fan feina en aquest sector, que nosaltres quedem al marge. La generació d'energia és un altre punt crític en matèria de renous i convivència. Som veïna d'Escamarí i des de fa gairebé 20 anys patim les molèsties, renous i remors de la central elèctrica de Camarí. T'aixeques al matí i tens remor. Vens a dinar al migdia i tens remor. A la nit vens a dutxar-te i vens a això i tens més remor, perquè com que s'incrementa la demanda, posen més motors. Entonces, tot això va pujant, va pujant, va pujant. I no tens aquell minut de silenci o de renou zero? No el tenim. L'ansietat ara mateix la tenim a un 125% tothom. No pots tenir una finestra oberta, no pots menjar fora, no pots fer vida d'estiu com fa tothom en el pati. Això comporta problemes de tensió, problemes de migranyes, problemes tensionals de musculatura, de mal de cap. La nostra vida gira completament al redor de Gesa. Com veus, ara que és estiu, que ho podríem tenir tot obert i podríem estar tranquils, justament estar aquí davant de la central de GESAM us obliga a tenir tots els dies totes les finestres tancades i estar tancats dins casa. Però les conseqüències ja no són només de remor i de fum, sinó que també, ja ho podeu veure, les vibracions també afecten. N'hi ha de bastant grosses, això ja està arreglat, vull dir, no és que sigui nou ara, sinó que està arreglat, ha tornat a sortir, aquí cauen trossos sencers, i això són des de les vibracions que produeix la turbina i també el motor. Quan realment no fa calor, que no faria falta ni tenir l'aire posat ni res d'això, l'has de tenir posat. Nosaltres jo crec que som els millors clients que pot tenir GESA. Vull dir, tot tancat, aire condicionat tot l'estiu i a veure què passa. Anualment, per controlar que no se superen els valors límits, es realitzen mesuraments del renou dins i fora de la central elèctrica de Formentera. Farem una sèrie de 3 lectures, mínim 5 segons, màxim 15, intercalades 3 minuts entre elles, garantint la continuïtat de la font sonora. Hem fet aquestes mesures, de les 3 lectures hem agafat la més alta com a nivell d'avaluació, i són 81 en 6 decibels, que redonirem, ens donarà 82 decibels. La normativa no preveu un límit de renou a l'interior de les empreses, però sí que aquest valor condiciona en quina intensitat arriba el renou als veïns. Per això, se n'ha de fer un mesurament fora de la zona industrial en un radi similar a la casa d'Analina. Ara aquí és quan han de fer el valor d'immissió. Han d'evitar altres fonts sonores com aquest parc d'avions, han d'evitar altres alteracions per intentar identificar el màxim possible l'ítem d'estudi. Aquí tindríem un nivell màxim de 60 decibels. Com podeu veure, estem amb molt per davall d'aquest valor límit. Que estigui dins els valors permesos i, per tant, compleixi la legalitat, no evita la molèstia als veïns. Nosaltres sempre deim que ens agradaria saber qui va ser intel·ligent que va declarar zona industrial enmig de tot rodejat de rústic, no? O sigui, un centímetre separa una quantitat immensa de decibels que per una banda són legals i per una altra banda no són legals. Damunt, quan s'han fet ara aquestes medicions, ens hem assabentat aquests dies passats, que s'han fet en la meitat dels equips en marxa. Fa 15 dies vaig estar fent tota l'avaluació de la central amb el cas més desfavorable de funcionament. I a les mesures correctores que té implantades, els valors
la declaració de conformitat és favorable. Encara que ara Gesa mos vulgui fer creure que ells estan dins els seus límits normals, mentre no hi hagi un jutge o una persona que els obligui a tenir tots els equips en marxa i tots els equips a una màxima potència, les medicions no seran reals. I jo també, a casa meva, tinc altres afeccions i m'agradaria que fos menor, però l'únic que puc esgrimir és si compleix o no compleix, s'adequa o no s'adequa. El West End de Sant Antoni a Eivissa és un exemple més de com l'oci nocturn afecta els veïns. Les dades són colpidores. Els veïns conviuen a més de 30 decibels per damunt dels valors permesos. El motiu, l'afluència de gent en via pública i que cap local exerceix la seva activitat a porta tancada. Fa 43 anys que vivim en aquest carrer, treballo aquí a vora, vaig a un local a fer limpiesa, una carnisseria, i quan arribo a casa són les 12:30, una menys 20, més o menys. I quan me vull anar a dormir, jo estic mig horat a desperta, quasi una hora, estic potser un ratet energit i el rato pues, sentim molt de remor i ja, és que no, hi ha dies, hi ha dies que pots dormir 3 hores. Els bars antes feien més remor, però ara fa com 2 anys que n'hi ha una llei nova i ara hi ha menys remor segon a quina hora. Però a l'hora de tancar els bars, la gent crida molt. I no podem tenir obert perquè... I si tancam fa molta calor, si posem aire doncs tampoc va a voltes molt bé. Però a voltes, estan els vidres tancats, tenim remor dins de casa. Estan molt cansats, la veritat. Estan cansats que per lo menos que nos anem a energia i poguessin dormir una miqueta, perquè és que així no. Claro, i llavors un s'aixeca per anar a treballar i un està cansat ja, antes d'anar a treballar. Mira, aquesta foto, això era el carrer antes, aquesta casa era una planta baixa, ara són pisos, i hi havia la cera, aquí a baix hi havia una botiga que era un souvenir, nosaltres, antigament, els vecins, però quasi tots del carrer, sortíem, posaven les cadires, estàvem aquí, potser no estiràvem fins a les 2 del matí i parlàvem. Jo antes, quan els nenes eren petits, podíem passar per els güells, no els agradava passar, també hi havia les seves baralles, però no és com ara. Ara jo no seria capaç ara de passar en els güells a les 5 del matí. I jo antes jo havia fet net 2 bars en els güells, i m'anava a les 5 del matí i no tenia ningú por. Però ara no m'agrada, i estic a vora, i no m'agrada anar. Me'n vaig per altre carrer per arribar a casa. En Semana Santa empezó a venir jaleo, pero era soportable, pero ahora ya no se soporta. Nosotros dormimos con tapones, con música, con altavoces, pero claro, de nada, no te sirve de nada. Y hemos llamado casi 2 o 3 veces a la policía, porque claro, yo entiendo, yo siempre se lo digo, que yo entiendo dónde vivo, pero es diferente que se queden en un punto quieto cantando oe, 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 casi 20 minutos. Pues que no te miento, y por ahí tiene, mira, porque como abro la ventana y estos son los tapones. Yo sería incapaz de irme a Inglaterra o a Londres a las 4 de la mañana y ponerme a cantar en la calle, porque es que no es posible. Bueno, incluso el otro día mi compañera y yo nos peleamos con un guiri porque intentó mear en nuestro portal. Y dijimos, tío, que es una casa, ¿sabes? Vete tú a Londres y mea en un portal, ¿sabes? No, no se puede. Un bar on hi ha terrassa, hi ha bauxa, la gent xerra, conversa. Clar, aquestes tipologies ens duen molt més aviat i amb molta més intensitat en aquests problemes mentals que se poden generar com ansietat, depressió, frustració, agressivitat, insomni... La depressió és la primera resposta que tens cos, la primera línia de defensa davant d'aquesta situació que tens, és terrorífica i te l'hauràs de menjar.
requereix també aquests espais de silenci. Clar, en aquest cas, si no te donen una sortida en el teu problema, que per tu, i l'estàs vivint com una autèntica tortura, entraràs en aquest estat d'apagar-te i passar-ho molt malament. I el silenci és un recurs natural renovable. Basta actuar damunt les fonts que l'alteren per recuperar-lo íntegrament. I és imprescindible per a l'ésser humà.